Hola, jo sóc Snow. Avui som 20 d'agost de 2026. Avui parlaré el meu ictus. Em costa parlar en català. No puc parlar en castellà. No puc parlar en anglès. Em costa entendre les mates. No puc entendre socials. No puc comprendre química. M'encanta la química. És una muntanya. Pas a pas i ja està. Sí, molt bé, però no ho entén els demés. Un exemple. Abans de l'ictus treballava a una empresa programació i em sabia. Fa una setmana vaig fer un programa, espera't, el pute, properes, seguimientos, bits, i volia fer 1, 0 i la línia que no arriba a l'1. No me'n recordo el nom. És molt senzill. És fàcil de fer per, per mi abans de l'ictus. I ara no. No puc. No puc. Molt bé. Estupendo. Després de l'ictus no ho comprenia. Ara sí. No puc parlar en castellà. No puc parlar en anglès. És una putada no contributiva i ja està. Xincrinc i ja està. No, no. El braç dret em respon a mitges. No és just. Vull plorar, però no puc. Tampoc. O frases fetes. Vegas... No em surt. No em surt. Se queda les... Jo què sé... No, no me'n recordo. Jugar em fa feliç. Adeu, que vagi bé. I començaré Dishonored Death of the Obsidian. Adeu.